Si tinc acidesa, puc prendre un protector d'estómac? El primer consell seria no t'automediquis mai. Sempre és aconsellable preguntar-ho i informar-te a través del teu professional de referència. Però si tens acidesa, hi ha altres mesures que pots portar a terme, com per exemple no fumar, no beure, reduir pes, evitar els àpats molt pesats i no estirar-se fins que no passin unes hores després de menjar.